som d'això. Ja estan en marxa les sessions de circ al municipi per aquest estiu. Primer va ser el torn de Vandellòs, aquest dimarts 9 de juliol, amb la música en marxa que donava l'inici a l'espectacle Sobre rodes, on el protagonista feia les seves pròpies piruetes i acrobàcies amb una bicicleta artística, amb l'objectiu de treure somriures a totes les mirades petites i grans que van assistir a l'acte. I amb una combinació de tècnica i humor, l'artista Hildur Jack va treure la poesia d'un objecte quotidià com és la bicicleta. El dimecres 10 de juliol arribava el torn de l'Hospitalet de l'Infant amb la Sia Express, que aterrava a la plaça Berenguer d'Entença amb l'espectacle Incògnito. I tal com van el nom, així van aparèixer els artistes. Aquesta sessió de circ estava formada per un duo d'integrants, la mexicana Estefania Flores i el suís Yannick Luti, que amb la música en directe van mostrar les seves acrobàcies, malabars i coreografies, explicant una història de complicitats entre dos personatges amb ganes de jugar. En l'espectacle no va faltar cap rialla dels infants que en tot moment animaven els dos artistes. Les properes cites del mes de juliol seran a l'Hospitalet de l'Infant el dimecres 24 a la plaça Berenguer d'Entença a les 8 de la tarda i el dimecres 31 a 2:15 a la plaça Catalunya.